Una experiència culinària sobre rodes, així és com podríem definir el concepte de food truck o cuina ambulant. A priori, aquest tipus d'iniciatives s'associen a les fires o mercats ambulants que trobem a molts pobles i ciutats del nostre entorn. Però als Estats Units o al Japó, aquests camions de menjar es troben en tot tipus d'escenaris, inclús carrers i carreteres. I és que aquests petits negocis estan arribant al nostre país. Dos joves emprenedors de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant han creat La Cuineta, una food caravan que està en marxa des de la tardor d'aquest 2015. Se'ns va ocórrer per una pel·lícula que es diu Chef, i ens va inspirar això. Vam començar a moure fils. Era una caravana fatal, que no en donaves ni un ral, i bueno, es va aixecar el sostre, que bueno, no hi havia res a dins, és que només tenia, només era la carcassa, i bueno, vam aixecar el sostre, vam posar tot, bueno, ens ho van posar tot de dins de planxa d'alumini, i bueno, llavors, a partir de llavors ja, doncs, ja vam construir una cuina ambulant, amb rodes. En veure que aquest negoci està en auge en molts indrets, el Joan Castellnou va decidir trencar amb la seva antiga professió i apostar per aquest nou camí, acompanyat de la Mireia, que ja treballava en la restauració. Els joves defensen una nova manera d'oferir aquest tipus de menjars de qualitat, de proximitat i amb empremta pròpia. T'especialitzes en algú, en algun tipus de cuina. Nosaltres, per exemple, fem entrepans, però entrepans, o sigui, gourmet, més elaborats, amb més ingredients, i algunes tapes també. Hi ha molta gent que consideren que el menjar de carrer és el típic Frankfurt. I no, nosaltres tenim un producte de qualitat i bueno, un producte fresc, la carn és d'aquí, la vedella que fem servir de Girona, el pollastre és d'aquí dalt la Lleida, pues, procurem tenir l'aliment pues, d'aquí. Aquesta aposta per La Cuineta és un repte perquè els food trucks es converteixin en una nova oportunitat de negoci per a emprenedors del nostre país. Només és qüestió que tot marxi sobre rodes.